Cares d'alegria i de satisfacció les que es van veure aquest divendres passat al matí als terrenys situats davant la plaça Espanya de Roda de Ter. Es tracta del punt on acaben de començar les obres per construir la nova escola, que ha d'encabir els alumnes de l'Emili Teixidor. En l'actualitat, el centre es troba en uns locals propietat del Bisbat de Vic, que es van quedar petits des del primer moment. La directora de l'escola, Maria Àngels Serrat, s'ha mostrat molt contenta pel pas endavant que significa l'inici de les obres. 10 anys ja en aquesta situació. Estem en mòduls, per tant els mòduls, vulguis o no, tenen els seus inconvenients. I a veure, ara ja comença a estar tot molt vell, hi ha reparacions constants i per tant aquí es necessitava un canvi ja urgent. Per això que estem contents. I com que aprofitem tots els espais i l'Ajuntament també ens cedeix al pavelló, ens cedeix a altres espais, doncs mira, ja ens hi hem acostumat una mica, però clar, a nivell de comoditat a nosaltres ens anirà molt millor els mestres. Els nens, mira, suposo que un cop ho vegin se n'adonaran. A més, ha destacat les millores evidents a nivell d'espais que suposarà i també, per exemple, el fet que es podran introduir les classes desdoblades per impartir les diferents matèries. Les obres tenen un pressupost de 4,3 milions d'euros i es preveu que pel curs 2017-2018 el centre pugui funcionar amb normalitat. La notícia més esperada a Roda de Ter, doncs, arribava aquest divendres, com dèiem, amb l'inici de les obres de la nova escola Emili Teixidor. La intenció del consistori era empènyer per construir un nou edifici, però han anat passant els anys i la situació no s'acabava de desencallar. Segons la regidora d'Ensenyament, Yolanda Tristancho, abans de la crisi la Generalitat construïa una mitjana de 8 escoles l'any i després es va paralitzar tot. És un privilegi per tots nosaltres, però no només per nosaltres, jo crec que és un privilegi pel poble, pels pares i pels mestres, perquè portàvem 10 anys, la crisi no ens va ajudar gens ni mica. Quan vaig entrar com a regidora vaig organitzar una reunió amb el director de Serveis Territorials de Manresa, juntament amb membres de l'AMPA i la directora de l'escola. Ells ens van explicar el motiu no, de tant retard. Evidentment la crisi no els va ajudar perquè portaven fent, doncs, bueno, abans de la crisi doncs, feien 8 escoles per any i finalment, doncs, bueno, no sé si la insistència o que sigui, o que ja tocava, ja era hora, doncs finalment tindrem la nostra escola. L'Ajuntament de Roda de Ter ha cedit a la Generalitat els terrenys de la zona dels Pèlics per a construir el nou edifici, amb unes obres que costaran 4,3 milions d'euros. Les obres tindran una durada de 14 mesos i han estat adjudicades a l'empresa Arcadi Pla SL de Girona. L'alcalde, Albert Serrat, ha valorat molt positivament l'inici dels treballs i s'ha mantingut ferm en el compromís que s'ha pres de tenir enllestit l'edifici com a molt tard, el 13 de juliol de 2017. Molt contents, perquè aquesta escola és una reivindicació de fa més de 10 anys i per fi avui doncs, comencem, és l'inici de les obres. Ens hem compromès en l'acte de replanteig doncs, que les obres estiguin com a molt tard acabades doncs, el 13 de juliol del 2017, perquè el curs 2017-2018, per tant al setembre, doncs, ja es pugui començar doncs, el curs amb la nova escola. Agrair també als pares la paciència, als veïns també, doncs, perquè s'ha hagut de reparcel·lar, s'ha hagut d'adaptar doncs, aquesta zona per fer aquest equipament. No? L'alcalde també ha explicat que a partir del 13 de juny començaran unes voladures dins els terrenys de la nova escola. El motiu és la necessitat de rebaixar el sòl per poder construir les noves instal·lacions. En total es retiraran 8.000 metres cúbics de roca i les voladures són la forma més efectiva de fer possible que es prepari el terreny per la construcció. Les activitats no constituiran cap risc pels veïns. L'escola tindrà 2 nivells. En el primer nivell hi haurà l'edifici i al darrere, al segon nivell, s'hi habilitarà la zona esportiva amb les pistes i el gimnàs. Manlleu es convertirà en un circ ple d'equilibristes, pallassos, acròbates, forçuts i mags aquest divendres dia 20 i fins diumenge dia 22 de maig. El Passeig del Ter acollirà la primera edició del Fira Circ, que inclourà dissabte la 4ª edició de la Shopping Night on hi t'encantada, inspirada en la mateixa temàtica. Tal com informa el Ter.net, aquesta vegada s'hi han implicat uns 110 comerços, una xifra lleugerament inferior als 120 de la 3ª edició que va marcar un rècord. Amb aquesta iniciativa combinen les dues activitats per guanyar capacitat d'atracció. Segons el regidor de promoció econòmica, Eudald Sallarès, Fira Circ s'ha ideat en contacte amb comerciants i restauradors.
La idea és també recuperar el passeig del Ter i les activitats al seu voltant. Comencem a recuperar una joia que penso que tenim aquí a Manlleu, que és el passeig del Ter, una joia en brut que ve a nivell d'equip de govern i diria que compartit amb una bona part de la població es vol recuperar. És un espai, un paisatge fluvial i industrial idoni que ningú més té, almenys a les proximitats. Jo crec que hem de retornar una mica al riu, no? Venim del riu, d'aprofitar-lo industrialment, venim d'aprofitar-lo per banyar-nos i per pescar-hi peixos, i el que hem de fer és recuperar-lo, no? Comencem amb aquesta fira circ i esperem que també el puguem continuar a partir de setembre amb el procés participatiu que engegarem per crear aquest passeig del Ter o aquest parc del Ter. Fira Circ estarà situada al passeig del Ter de divendres a diumenge. Està organitzada amb l'empresa privada Xupluc, que ja ha muntat la fira a Llançà i Lloret de Mar. Comptarà amb una cinquantena de parades. 15 seran empreses alimentàries artesanes amb productes de proximitat. Hi haurà tallers de bombolles, de maquillatge o d'equilibrisme. I es podran veure espectacles de companyies professionals. És una fira sectorial temàtica que comptarà amb una cinquantena de parades. 15 d'elles són empreses alimentàries artesanes, que algunes de fuet, el típic que hi ha a totes les fires, trobarem productes de proximitat també. Una vintena de parades que seran d'artesania, de productes de moda, de joguines, de fusta, però n'hi ha d'especialment vinculades amb la temàtica del món del circ. Tota aquesta oferta de productes es complementarà amb 10 food trucks que oferiran gastronomia i menjar de diferents llocs del món, una mica vinculat amb que el circ és itinerant i que, per tant, en aquest moment, en aquesta fira, semblava bé que acollíssim tot tipus de gastronomia. Tots els actes són gratuïts i en destaca l'espectacle de divendres al vespre, Finger Light, de la companyia Improvisto Krusty Show. Dissabte, Beat Box Circ, de la mateixa companyia, o Miss Umbrella, dissabte al vespre, i Rodolfo i Rita, el diumenge. Per vincular el passeig del Ter amb la plaça i portar gent cap a la plaça, es farà una cercavila amb els manlleuencs Infestum. D'altra banda, la Shopping Night, la nit comerç, arribarà a la quarta edició i des de l'organització esperen que torni a ser una festa. Pilar Raurell, tècnica de l'OPE, ha explicat que la nit del comerç s'ha fet conjuntament amb el MAP, que ha tingut una gran implicació. L'hem fet conjuntament amb els comerciants de Manlleu i de l'Associació de Comerciants de Manlleu, o sigui el MAP. Per tant, un agraïment per ells, per la seva implicació i col·laboració a l'hora de fer aquesta nit encantada. D'entrada, hem aprofitat el fet que hi ha la fira per fer la mateixa temàtica, i en aquest cas doncs vestirem els diferents carrers de diferents maneres. Per exemple, aquí la plaça Fra Bernadí serà la pista central, per tant hi haurà una carpa. Els comerciants de cada carrer i d'altres que no són de la zona però que també vindran aprofitaran locals buits i posaran la seva parada. Hi haurà música, globus aerostàtics i moltes sorpreses. La plaça Fra Bernadí serà la pista central amb una carpa. Al carrer Fadanci hi haurà pallassos, al carrer del Pont i Sant Jordi, Max. I a la plaça de Dalvila hi haurà equilibristes i malabaristes. Betlem Parés, com a cap d'àrea de serveis personals i promoció econòmica, ha dit que la finalitat és donar vida a la ciutat i fer créixer la nit encantada amb una aposta pel circ. A partir de la nit encantada el que fem és fer créixer la nit encantada amb una fira del circ, que a més ens aporta una nova disciplina artística, que quan amb l'Eudal es va haver de decidir veure si tiràvem per aquesta fira o per una altra, amb la recerca que feia Lima, vam dir de circ a Osona no hi ha gaire res. Per tant, anem a fer una aposta que a més jo crec que ens obre un ventall a una disciplina que fins ara no hi havíem actuat i que se'ns acudeixen moltes coses a partir del circ i que anirem treballant. Des de l'organització confien que aquestes idees puguin tenir continuïtat i també que el temps acompanyi. A més, els visitants podran participar en un concurs de fotografies a través d'InstaOsona. El conseller de Justícia, Carles Mundó, va presidir aquest divendres la festa patronal dels advocats de Vic, la festa de Sant Raimon de Penyafort, que un any més es va celebrar a l'Ajuntament de Vic. L'obertura de l'acte va anar a càrrec del degà, Joan Riera Claret. Després va tenir lloc la imposició de les togues als nous col·legiats i el lliurament d'insígnies de plata als companys amb 25 anys de col·legiació.
També es van lliurar les insígnies d'or als companys amb 50 anys de col·legiació i es va fer un homenatge a l'exbibliotecària de la Junta, la senyora Susana Espinosa Montiel, i també un homenatge i parlament a l'exdegà del col·legi, Antoni Moles i Casas. Els parlaments finals van anar a càrrec del vicepresident emèrit del Tribunal Constitucional, Eugeni Gay, del magistrat del Tribunal Superior de Justícia, Enric Anglada, del vicepresident del Consell de l'Advocacia Catalana, Jordi Albareda, del degà del Col·legi d'Advocats de Vic, del tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vic, Josep Arimany, i per últim va dirigir unes paraules al conseller Carles Mundó. Mundó va parlar de diferents temes, entre ells de l'ús del català a la justícia. Segons va dir, va de mal en pitjor. L'any 2015, només un 10% de les sentències es va fer en català. Així ho explicava a la sala de la columna el passat divendres el conseller Mundó, que va assegurar que treballaria perquè es normalitzi l'ús del català. Mundó també va parlar del conveni que el Departament de Justícia té amb l'Ajuntament de Vic per millorar les instal·lacions judicials, amb l'adequació de l'antiga comissaria de la Guàrdia Urbana a la Rambla Hospital i la incorporació d'una secció estable de la Fiscalia Vic. Va parlar també de la idea de crear a la llarga un jutjat penal propi, ja que, segons el conseller, hi hauria suficient volum de casos com per fer-lo viable. Actualment, el jutjat de Vic està adscrit al penal de Manresa. D'aquesta manera, els advocats de la ciutat van celebrar la seva festa patronal en honor a Sant Raimon de Penyafort. Eren tots ja pautats i avui és un dia que surt una mica d'un... La cooperativa La Cope, l'Escola La Salle i la Fundació Sefortem, totes tres de Manlleu, han endegat un projecte denominat Emprenedoria Social. Amb aquest projecte volen esperonar iniciatives d'emprenedoria en format d'economia social i que es puguin desenvolupar en forma de cooperativa. La implicació de les tres entitats consistirà en la recerca i el recolzament d'idees de negoci, capacitats i emprenedors. També en materialització de capital inversor, en projectes viables, formació específica per a emprenedors, l'acompanyament i la participació a les empreses. En aquest sentit, i per començar a crear el clima adient, aquesta iniciativa ha començat amb dues xerrades col·loquis que s'han celebrat el dia 12 i que celebrarà també el 19 de maig a les 7 de la tarda a la sala d'actes del Col·legi La Salle de Manlleu. La primera, la del dia 12, ha portat per títol Història d'una bogeria social i empresarial rendible, i la segona, la d'aquest dia 19, es titularà L'empresa com a motor de canvi social. Aquestes activitats tenen com a pretensió ser l'inici d'un seguit d'accions que, de forma coordinada, posin en valor el model cooperatiu d'economia social, un format totalment vàlid i rendible per dinamitzar persones i territoris de la mà de nous emprenedors. Recordeu, la propera cita és aquest dia 19 de maig a les 7 de la tarda a la sala d'actes del Col·legi La Salle de Manlleu. El plec de la Rosa a Lourdes i el Castell ha arribat a la 74a edició. Com mana la tradició, la crida i la proclamació a la Roseraire Major va ser l'acte principal per encetar tot un calendari d'actes de dos dies amb molta participació de tonencs i tonenques i de gent de la comarca d'Osona. A la una del migdia d'aquest diumenge es proclamava la Roseraire Major, enguany Alba Gené i Aromí, una jove escollida entre els nois de l'Esbart d'en Saire. La Roseraire Major ha estat aquests dos dies la reina de la festa i durant tot l'any serà una de les personalitats que no s'oblidaran de convidar en tots els actes oficials de l'Ajuntament de Tona. La Roseraire exercirà de pubilla en tots els actes oficials de Tona i en molts d'aquests actes estarà acompanyada d'Àlex Villaitodo, que repeteix aquest any com a traginer major. Aquest any la festa ha tingut un cridaner de luxe i, a més, tonenc. Estem parlant del cantant Arnau Tordera. El jove compositor va ser l'encarregat d'animar a tothom a participar a l'aplec en una sala de la Canal que es va omplir de gom a gom. Arnau Tordera explicava, mentre el públic l'escoltava amb delit, que és una persona admirada per els seus crits. Una fantàstica metàfora per parlar de la seva excel·lent veu, una de les més preuades actualment a Catalunya i amb una tesitura amplíssima. Bé, moltíssimes gràcies. Ha estat un vers extraordinari. Estic corprès davant de tanta bellesa. Bé, estimats tonencs i estimadíssimes tonenques, forasters, forasteres, permeteu-me saludar-vos a tots per igual, puix que en un aplec tots hi som imprescindibles i necessaris. Em plau donar-vos la benvinguda i celebro amb enorme gratitud l'oportunitat que l'organització m'ha brindat aquest any de ser-ne el cridaner. No voldria pas semblar groller
ni que ningú malinterpretés per aquesta observació del tot personal, però sóc del parer que, amb tota franquesa, és un títol, aquest de cridaner, que m'escau talment com en ell el dit. El líder d'Obeses forma part en l'actualitat d'un munt de projectes musicals, que van des del pop-rock, el musical, els coplers i moltes coses més. Ningú dubta que és tot un referent musical. Es va mostrar molt orgullós d'aixecar la veu per la gent del seu poble, Tona. L'Arnau va aprofitar també per reivindicar la nostra llengua, el català. Va dir que és fràgil i vulnerable i que cal conservar-la. També crido, i amb totes les forces que tinc al fons de la gola, a favor de la meva llengua. Jo canto, penso i escric els versos de les meves cançons en català. M'hi he criat, he crescut i he vist i visc el meu present absolutament en català amb tota naturalitat i amb gran èxit, malgrat que hi hagi qui li molesta. Ho lamento per ells. Però per mi no és només el llenguatge amb el qual em comunico amb el món o l'idioma amb el qual se'm presenta la realitat i la interpreto. Es tracta pròpiament de la matèria artística amb la qual edifico part de la meva obra creativa. Un honor absolut, és una cosa que has vist sempre al poble, però que mai imagines que tinguis la possibilitat d'intervenir en aquest paper tan important. De fet, crec que històricament sóc el quart tonenc tot just que ocupa aquest càrrec, per tant, és un honor multiplicat, no? I en aquest sentit vaig estar molt content també de la recepció que va tenir la gent i sembla que les paraules i el que jo anunciava doncs, va agradar. Sí. Bé, vaig anar reflexionant sobre el concepte del fet que jo sigui un tonenc absolut, no? En tots els sentits, català també, que estima el meu poble, la meva llengua, aquestes petites coses, no? És a dir, som un poble petit, una llengua de pocs parlants, però de tota manera tenim una gran estima per aquestes coses i vaig potenciar una mica aquests elements. Aquest acte va començar amb un record a la difunta Muriel Casals, cridanera de l'any 2001, i també amb el tradicional vers de les festes d'Amadeu Llopart. En definitiva, la crida va ser un magnífic preludi a tots els actes que van venir després i que us descrivim d'aquí uns moments. Avui aquesta sala fa molt goig, no sé què passa, és molt gran aquesta sala, però últimament se'ns fa petita i tenim overbooking, ens sap greu per la gent que ha hagut d'estar drets, però la veritat és que doncs, és un goig que estigui tan plena, que hi hagi tanta gent que respongui a la crida de venir a escoltar, valgui la redundància, la crida de l'aplec, no? La pluja no va permetre que en aquest 74è aplec de la Rosa a Lourdes i al Castell es pogués celebrar la gran cavalcada de carrosses en honor de la Roseraire Major i amb la participació dels bastoners, els grallers, els geganters de Tona i els cavallets de Sitges. Però sí que es va poder fer, a la sala de la Canal, el ball i la festa amb el grup l'Orquestrina Trama. Aquestes imatges que veuen pertanyen, però, a aquest dilluns de Pentecosta, al gran dia gros també de l'aplec. A la plaça Major i a les 8 del matí es van concentrar les carrosses de roseraires i traginers que van passar a recollir roses per les cases per portar-les a beneir a Lourdes. A les 9 del matí la roseraire major i les colles de roseraires i traginers van sortir de la plaça Major cap a aquesta ermita. Un cop allà es va celebrar una missa que va presidir el bisbe romà Casanova. La missa va ser amenitzada pel cor Bonaire i com no podia ser d'una altra manera, es va acomplir amb la tradició de la benedicció de les roses i de repartiment de les roses beneïdes, així com del cant dels goig. Jo he vingut aquest dia, avui que és el dia del que serà la missa a Lourdes, i he estat un goig participar-hi, i també remarcar això, no? Remarcar aquest aspecte de que és una realitat cultural preciosa, i sempre que una cultura és bonica, una cultura que expressa bellesa, expressa veritat i amor, això també construeix i fa que el món sigui millor, no? La població... Ja a la plaça Major i una mica més tard va tenir lloc el tradicional recital de ballets a càrrec de l'esbarra dansaire Castell de Tona, amb acompanyament musical de la Copla Juvenívola d'Agramunt, dirigida per Joan Gómez. Com sempre, aquest recital va congregar gairebé tot el poble al voltant de l'esbarra,
Els grans protagonistes de la festa són els seus dansaires i entre ells s'escull la Roseraire Major, que també va rebre roses de part de tots els balladors, així com tota mena d'elogis. No hi va faltar cap dels balls més tradicionals i van ballar des dels més petits fins als més grans, passant per als veterans. Un dels moments culminants del recital de ballets va ser el tradicional ball de gitanes. I com a colofó, l'aplec de sardanes, a les 5 de la tarda, al Pla del Castell. Per sort, el temps també el va respectar. Van poder tocar les cobles Sant Jordi, Ciutat de Barcelona i Baix Llobregat. I tots els que són aficionats a les sardanes i els que no, van pujar dalt del castell a ballar unes quantes peces i a berenar en família. És un dels actes bonics de l'aplec de la Rosa i el Castell de Tona, on es poden contemplar unes meravelloses vistes del poble, fer-la petar amb els veïns que no veiem cada dia, gaudir de bona música, ballar unes quantes sardanes i fer una caminadeta molt i molt agradable. Un any més, l'aplec de la Rosa a Lourdes i el Castell ha estat tot un èxit i ara ja es preparen per una edició molt important, la del 75è aniversari. A Hostalets de Balenyà han trobat la fórmula perfecta per combinar una fira de la cervesa amb una fira d'entitats amb molt d'èxit. Tot i que la pluja va intentar desmereixer aquesta trobada de mans de la cervesa i de les entitats d'aquest municipi, finalment, però, es van poder fer molts dels actes, tot i que la fira va acabar una mica més d'hora del que hauria estat l'ideal. La veritat és que la valoració ara és molt positiva, estem molt contents. A part de que hem pogut esquivar, per dir-ho així, el mal temps, que almenys ara ja sembla que ja és bastant definitiu que podrem continuar amb la fira, aquest matí hi ha hagut molta gent, moltíssima, per tant estem molt contents, i sobretot de l'acceptació tant de la gent que ha vingut a la Fira de la Cervesa com dels participants a la mostra d'entitats, que això és grandiós. La 7a edició de la Fira de la Cervesa dels Hostalets de Balenyà arrencava aquest dissabte a les 11 amb l'obertura de la fira i una mostra amb ball de gegants. El grup de teatre Balenyà Ateneu va posar en escena Els 600, una obra molt original que va encantar a tots els presents. En els 4 últims anys, o en els 3 últims anys ja ho hem fet, vull dir, és el 3er any que ho fem, llavors el grup de teatre de l'Ateneu, això, agafa una dècada, en aquest any concretament anava amb la dècada dels 60, i doncs hi surten personatges d'aquell moment, coses que van passar al poble, i la veritat és que això també és un recuperar la memòria i conservar-la perquè tothom d'alguna manera en sigui conscient. Per acabar-ho d'adobar, matí de swing amb Men in Swing i la col·laboració de l'associació Big Quick Swing, que va fer venir a més d'un ganes d'apuntar-se als cursets d'aquesta associació per anar a ballar pels pobles de la comarca. A Hostalets, un gran nombre d'aficionats es van reunir per a poder ballar alguns dels estàndards més coneguts d'aquest gènere, el swing. No hi podia faltar una part gastronòmica i a partir de les 12 del migdia es van començar a servir variats de tapes a la barra del Joenac, una de les entitats més implicades en l'èxit d'aquesta fira. Es va celebrar també una gincama familiar a les parades de la mostra d'entitats i per als més menuts hi havia pati de jocs en forma d'activitat infantil. Ja a la tarda, els petits van poder gaudir també del taller de bombolles de sabó i els més grans d'una degustació de cerveses artesanes per les diferents parades.
També a la tarda hi va haver-hi les exhibicions de les entitats a l'escenari Plaça Bosch i Jover. La pluja va fer acte de presència quan s'havia tancat la mostra d'entitats, que ja fa 4 anys que completa la Fira de la Cervesa. Aquest any hi participaven més d'una vintena d'entitats del poble, que van muntar diferents estants i van fer moltes activitats, entre elles country, sevillanes, sardanes i molt, molt més. A la tarda també es repetia l'obra dels 600, que s'ha basat en els mítics anys 60 al poble. En total van participar a la Fira de la Cervesa uns 12 productors de cervesa totalment artesana. La pluja va començar a fer acte de presència just quan estava tocant Stempel Bar, en un concert que incluïa també els Boys Damn i els The Pardos Cats. També havia d'actuar Joan Colomo. Va ser una llàstima haver de suspendre aquest concert, que comptava amb primeres espases de diferents gèneres musicals. Però la meteorologia a vegades té aquestes coses. La Fira de la Cervesa, que ha arribat, com dèiem, a la 7a edició i la 4a mostra d'entitats, han estat un any més un èxit, no només per als habitants del poble, també per tots aquells pobles de la comarca que s'han volgut acostar a conèixer més a fons què fa la gent d'Hostalets.